portàvem 5 mesos treballant els temes i començaven a sonar molt bé i també pensàvem que era una molt bona manera de tancar el cicle aquí al Bohèmia, fent una petita mostra del que serà la Big Band, que estrenarem el desembre que ve. La Big Band és una formació de 14 músics, de joves estudiants de Barcelona i d'aquí Sant Cugat, formada per, el que vaig dir l'altre dia, 3 trombons, 3 trompetes, 2 saxos altos, 2 saxos tenors, piano, bateria, contrabaix i guitarra, i que interpreten temes de Bill Evans amb arranjaments de Joan Díaz. Tenia a Sant Cugat una banda, una Big Band, que fins ara no hi havia hagut cap, tampoc desmarcant-se una mica del format típic de Big Band i buscant una música més personal i més nostra. Buscar una mica de complicitat entre els músics, molt escoltar-se entre ells, més amb la improvisació, no sigui tant cenyir-se al paper. Esperem molt perquè tant com el Joan com el David estan molt implicats en el projecte i tenen moltes idees per a projectes nous i els músics també estan col·laborant molt i la cosa va sonar molt bé.